La plaça d'Hilari Salvador al barri de la Barceloneta estrena nova imatge. La reurbanització ha tingut com a principal objectiu la millora de les condicions d'aquest espai públic de prop de 2.000 metres quadrats. Les obres han servit a més per fer més gran la plaça, que ha guanyat la part del carrer de l'Almirall Barceló, que fins ara s'utilitzava com a zona de càrrega i descàrrega. La reforma ha inclòs la pavimentació de tot l'àmbit, la renovació de l'enllumenat, enjardinar i plantar arbrat, així com la instal·lació de mobiliari urbà i la configuració d'una àrea de jocs infantils. També s'ha implantat plataforma única en tot l'àmbit d'actuació. La nova imatge de la plaça ha comptat amb la participació dels veïns del barri i el col·lectiu d'alumnes de l'Escola Mediterrània, que han pogut treballar conjuntament amb els tècnics municipals la composició de l'espai.